Meu nom és Mercè Fort, sóc la dinamitzadora del Puntic de Santa Bàrbara, més conegut com Infocentre, i pues, fa 3 anys que treballo com a dinamitzadora d'aquest Puntic. A collection of truths strategically placed. L'Infocentre té els seus inicis a l'any 2003, quan l'Ajuntament de Santa Bàrbara va apostar per l'ús de les noves tecnologies, per la incorporació d'un departament en ser treballes en les TIC i per les TIC i en la dinamització econòmica del nostre territori. I va ser una miqueta doncs, quan va sorgir la idea de posar 2 ordinadors a disposició de la ciutadania per a poder fer-ne ús. A partir d'aquí, per sort, els serveis de l'Infocentre i els recursos que l'Ajuntament ha posat per a tirar-lo endavant doncs, han anat creixent, han anat evolucionant i gràcies a això avui en dia el telecentre és el que és. Els principals canvis que hem tingut al telecentre, sobretot, han estat l'espai utilitzat. Se va començar doncs, en un espai molt reduït, en uns recursos mínims, i bueno, avui en dia comptem en moltes sales, una aula de formació, una aula de connectivitat, un despatx per a la ODL i un espai on s'ha ubicat el viver d'empreses. Després també s'ha augmentat moltíssim pues, els recursos que tenim a la disposició de tots aquests serveis. S'ha equipat amb moltes més màquines, tant a nivell de PCs com de màquines d'impressions, de serveis a l'usuari, i una miqueta apropar tots aquests serveis i tots aquests aparells pues, al ciutadà, que és el que ens interessa. La filosofia de treball sempre ha estat ficar les eines disponibles a l'abast de tothom. La nostra aposta pel programari lliure, més que res, no és única i exclusivament dir només existeix el programari lliure, sinó que es dona a conèixer que la gent té una opció, que dins de totes les possibilitats de les que ens donen les aplicacions tant de privatiu com de lliure, que la gent sàpiga que existeix la possibilitat de triar i tingui l'opció d'escollir el que els hi convé en cada moment i per a cada cosa determinada. Llavors, bueno, ja des dels inicis, juntament amb la UOC, se van començar a organitzar les jornades de programari lliure per fer-ne difusió i per oferir formació als usuaris en aquest tipus d'aplicacions. Aquestes jornades han tingut molt d'èxit. Avui en dia podem dir que són unes jornades molt importants a les Terres de l'Ebre que continuem organitzant juntament amb la UOC i s'han anat agregant molts ajuntaments de les Terres de l'Ebre. I des de fa una edició comptem també en la col·laboració de molts dels Puntic de les nostres terres. Bueno, enguany el 2009 la temàtica de les jornades de programari lliure són les eines multimèdia. Ja s'està treballant en la jornada que tindrà lloc si tot va com ha d'anar al mes de novembre. I bueno, una mica seguim la base que vam utilitzar l'any passat, que va funcionar molt bé, que vam fer una jornada de portes obertes als punts TIC, on vam veure les aplicacions i els programes que es poden utilitzar i que ja estan a l'abast dels usuaris. I després fem una jornada més acadèmica, en fem una sèrie de ponències i una taula d'experiències amb persones ja amb coneixements més tècnics i més professionals pues exposen les seues experiències en quant a l'ús del programari lliure. Bueno, des del que es veu a peu de carrer, per parlar així, veus que la gent, quan, per exemple, nosaltres la formació que oferim al Puntic, tota és en programari lliure, en coses puntuals que hi ha eines més útils o més eficients, o simplement que en programari lliure no hi ha opció, s'utilitza programari privatiu, però tota la formació que fem i la connectivitat que oferim als nostres usuaris és en programari lliure. Llavors, per la nostra experiència, veiem que la gent li és pràctic i útil allò que coneix. Si el que coneix és el programari lliure, en cap moment busquen una altra opció o en cap moment tenen la sensació de que els hi fa falta alguna cosa. Tot i això, també ens trobem, evidentment, en gent que ja tenen uns hàbits, ja tenen unes aplicacions que estan utilitzant i que són una mica reticents a l'hora de canviar d'aplicatiu. Simplement la nostra funció la nostra política és explicar-los que tenen l'opció. Què fa falta per a poder acabar
de consolidar l'ús del programari lliure? Pues sobretot i especialment que les administracions adoptin d'una vegada per totes la política d'utilitzar el programari lliure com a base i com a opció a donar als usuaris. Avui en dia ens trobem en molts de casos, sobretot als punts TIC i bueno, a tot tipus de serveis, que sí, programari lliure, utilitzen programari lliure, però resulta que has d'enviar un document i segons en quins formats simplement la persona que el rep no sap ni què ha de fer en ell. Llavors una miqueta seria l'aposta per part de l'administració per donar exemple i que les empreses finalment se decidisquen a fer el salt i a fer el canvi. I never know what I want, but I'll tell you what I need. I need to see. Des d'aquí l'Infocentre, ja fa 4 o 5 anys que, bueno, donada la necessitat del territori, Santa Bàrbara estem parlant que és una població que just arriba als 4.000 habitants, estem a una zona una mica en tierra de nadie, que no som ni mar ni muntanya, estem a una zona que és la zona de l'interior del Montsià, encara que estem a la zona que és el Delta de l'Ebre, la nostra economia a base és lo secà, vale? Si aneu aquí als voltants de l'infocentre, tot el que es troba és secà, cultiu de secà. Llavors una miqueta és això, no? Que la realitat és que la zona de l'interior del Montsià, que té com a nucli més gran Santa Bàrbara, se va trobar en que se trobaven una miqueta així abandonats, no? Llavors, el que es va fer és que actualment comptem en una ODL que està compartit per 4 municipis, els 4 municipis que formen l'interior del Montsià, i bueno, llavors el que fem per mig d'aquesta ODL és donar suport a tots aquells emprenedors i empreses que volen tirar endavant un negoci, bé sigui des dels seus inicis, bé sigui per millorar o per consolidar les seves tasques. El que fem, pues, la ODL, com us he dit, està compartit, llavors simplement està uns dies a cada poble. Aquí a Santa Bàrbara és el poble que està més dies, donada el nombre d'habitants que té, i una mica com a punt de referència dins de l'economia i de la dinamització d'esta zona. I el que fem, pues, totes aquelles persones que, com generalment emprenedors i empresaris, poden venir aquí i se'ls ofereix un servei de suport, d'orientació, se'ls realitza un pla d'empresa, un pla de viabilitat de la seva empresa i se'ls explica o se'ls busquen subvencions a les que es poden acollir bé per a muntar la seva empresa, bé per a fer una ampliació o tirar endavant o poder aguantar, pues, una mica, en aquest cas, la crisi que s'està passant i que s'està notant a tots els territoris i, evidentment, pues, a Santa Bàrbara i a l'interior del Montsià també. El perfil d'empreses d'esta zona, pues, són petites empreses que normalment se duen a terme o estan formades pel nucli familiar. Són empreses que venen d'un estil tradicional d'empresa. Els hi costa molt, per exemple, el fet d'introduir les TIC a les seues tasques, ja que, bueno, d'alguna manera la política és que si sempre ha funcionat, per què hem de canviar alguna cosa ara, no? Llavors, una miqueta des de tant l'àrea de promoció econòmica com des del telecentre, el que intentem fer és això, no? Que el mercat ha canviat, que les empreses han canviat i que una miqueta ens hem d'adaptar nosaltres a lo que hi ha. En quant al viver d'empreses, actualment també una miqueta lo que, des de l'any passat que es va iniciar el que era el canvi, l'adaptació de l'espai, també el fet de la crisi actual ha afectat molt el tema de la promoció directa del viver. Actualment aquest espai s'està utilitzant moltíssim per entitats i associacions com a lloc de reunió i com a lloc on poden fer ús dels recursos que l'Ajuntament en aquest cas fica a la seva disposició en l'ús de les TIC i de les noves tecnologies. Des del telecentre, els principals serveis que oferim és, pues, com a punt TIC, la connectivitat. També una de les dels serveis més importants que oferim és la formació. Actualment estem oferint formació a usuaris des de nens petits fins a gent gran.
estem fent formació a 30-40 persones mensualment. La formació la intentem fer de molt variada, tant en horaris com en temàtica. Després també una de les activitats que estem tenint molt d'èxit i que ja fa 3 anys que estem realitzant és, juntament amb l'APA, tenim un conveni en el que des del telecentre realitzem les activitats extraescolars relacionades amb les noves tecnologies. D'aquesta manera, els nens, quan acaben l'escola, venen aquí a l'infocentre i pues, bueno, aprenen i utilitzen, fan ús de les TIC durant 2 hores cada dia i bueno, aquesta activitat la realitzem durant tot el curs escolar. Després també, a nivell de formació, estem en contacte amb les associacions del poble, tant en l'Associació de Jubilats com en la Unió de Comerciants. I bueno, totes aquelles entitats i associacions que així ho volen i així ho necessiten, pues, montem cursos a la seva mida, a les seues necessitats, a les seues ganes de fer algun tipus d'activitat i bueno, la duiem a terme i la veritat és que ja està funcionant molt bé. Fer veure que les TIC estan al nostre voltant, les TIC són per a tots i per a tots i que, bueno, que no només podem fer ús dels nostres serveis i dels nostres recursos de portes endins, sinó que nosaltres també sortim al carrer per a que la gent participi del que és el telecentre.